Bona tarda a tothom. Benvinguts a una nova edició del Dijous Europeu. Agraeixo molt que tanta gent hagi sortit un dia de sol per parlar i debatre d'un tema que de fet ens afecta a tots o ens pots afectar, si més no, a tots. Fa tres anys vam fer un acte quan va sortir la sentència Aziz amb el títol Seguirem així o Seguirem Aziz, i avui, tres anys més tard, el que ens hem proposat és parlar d'això, si hem seguit així o Aziz, i si ha canviat alguna cosa sobre el terreny i en els llibres de text i en les lleis en el tema de les hipoteques. Per parlar d'aquest tema, hem convidat a 5 experts d'excepció per raons d'aforament a la mesa. Hi ha una senyoreta que pujarà més tard en substitució d'una altra que ja hi és. Hem convidat, per ordre alfabètic, a la doctora Lídia Arnau, que és professora de la Universitat de Barcelona, Universitat Central, com se la coneix, que és del Departament de Dret Civil, Àrea de Dret Privat, oi, doctora Arnau? Que ha estat secretària del Departament que abans es deia de Dret Privat, que ha publicat articles sobre temes de consum i sobre temes de jurisprudència europea i que és llicenciada i doctora en Dret, evidentment. Hem convidat 2 jutges per ordre alfabètic. El primer és el Carlos Puigcerver, que és valencià, que és exadvocat, és professor a la Universitat de València, que ha començat, per, com es diu, el quart torn a la seva carrera judicial, que va estar nomenat magistrat l'any 2011, que va començar a Granollers, que després d'un any va ser degà dels jutjats de primera instància de Granollers i que ara és el magistrat titular del jutjat de primera instància número 50 de Barcelona. Després hi ha la persona que presentaré després quan haurà pujat a la mesa, que ara mateix encara és en seguretat al pati de butaques. Per ordre alfabètic, jo penso que el següent és en Guillem. Guillem Soler. Sí, l'alfabet no és... No és exactament. A més, no és el meu fort alfabet. La següent és Marta Salgot, que és activista de la plataforma d'afectats per la hipoteca, cosa que ningú de vostès no hauria endevinat mirant-la, perquè porta una armilla precisament que diu, Marta? Stop desnonaments. Aleshores, jo penso que el plantejament que farà ella serà eminentment pràctic de veure què és el que diuen les lleis però què és el que passa sobre el terreny. I el quart ponent, per ordre alfabètic, és que no és el pati de butaques, és en Guillem Soler i Soler, que recordareu molts de vosaltres perquè fa 3 anys ja va ser-hi i perquè, com vaig dir, fa 3 anys ell té un mèrit que potser va encara més enllà que la qüestió prejudicial que va dur el cas Aziz, que és que ell va plantejar l'any 2011 una qüestió prèvia d'inconstitucionalitat de la llei hipotecària. Això és una gran... és molt agosarat, no, Guillem, penso. Jo, com vaig dir fa 3 anys, ho repeteixo ara, jo quan vaig estudiar la qüestió prèvia d'inconstitucionalitat, el meu professor em deia que era una cosa que això quedaria sempre als manuals i que no es faria mai. I que efectivament el cas que farien el jutge que gosés dir que la llei que es guanya el pa en aplicar de fet no la podia aplicar perquè era inconstitucional, no tindria gaire sortida. De fet, Guillem, no et van fer gaire cas, no t'ho van fer, però ho va fer. I aleshores, una mica més tard, es va plantejar la qüestió prejudicial. Abans de callar, no sé si per sempre, però en aquesta introducció explicaré potser per als joves entre vostès una mica què és una qüestió prejudicial. Una qüestió prejudicial al Tribunal de Justícia és quan un jutge té dubtes sobre l'aplicació o la validesa de dret europeu a nivell nacional. És a dir, un jutge que té una llei nacional que el que ha fet és posar en solfa nacional una llei europea, aquest jutge o la jutgessa té dubtes sobre si s'ha fet bé i aleshores això, en comptes de demanar-ho al Tribunal Constitucional, com és una llei europea a la base, ho demana al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. I el Tribunal de Justícia s'expressa mitjançant una sentència i aquesta sentència és vinculant. I efectivament el que va passar fa 3 anys és que aquella sentència vinculant del Tribunal de Justícia va produir una sèrie de canvis, d'esmenes a la llei hipotecària, que és precisament el que hem de discutir avui, en quina mesura aquests canvis, aquestes esmenes, han estat efectives. Aleshores, no parlo gaire més. El torn de paraula que hem decidit és que primer parlaria el Carlos Puigcerver, després la doctora Arnau, després el senyor Soler i després la Marta Salvat. Moltes gràcies per haver vingut, és un gran honor per l'Ateneu. Repeteixo que també és un mèrit per als ponents haver vingut un dia de sol i d'aixafogó com avui dia, i llavors espero que el debat contribueixi
aquesta color ambiental. Endavant, Carlos. Pues, moltes gràcies i en primer lloc vos agrair al senyor Redding i a l'Ateneu Barcelonès la seva invitació per a participar avui en aquest debat de gran actualitat i de gran interès. Perdoneu si vos parlaré en castellà perquè encara estic estudiant i no em sento còmode parlant encara el català, no tinc el domini propi per a parlar amb soltura, no? I lo entenc molt, molt millor que ho parlo. És per a mi també un honor compartir mesa pues, con el compañero Guillem Soler. Yo llevo desde hace, bueno, no llega a 9 o 10 meses en Barcelona y a raíz de mi llegada a Barcelona pues he podido conocer el aprecio que le tienen los compañeros de la ciudad de Barcelona, un aprecio justificado no solo por su buen hacer como jurista, sino también por su sensibilidad a la hora de abordar las cuestiones jurídicas y que es de agradecer, ¿no? Y también, bueno, pues estar en una mesa, como en este caso con Marta Salgot, ¿no? Porque representa, yo creo, una institución, una organización, que un movimiento, ¿no? que precisamente pues, ha luchado mucho por mejorar las condiciones, ¿no? Y por dar esperanza a las personas que, como consecuencia de estas crisis, se han visto afectados gravemente en sus vidas, ¿no? Y bueno, pues yo creo que además de otras instituciones o otras organizaciones o movimientos, bueno, pues ha sido significativo y relevante su actuación. No sé si no se me oye bien. No, a ver. ¿Y esto se sube ahora sí? ¿Se oye más? ¿O me acerco más? Muy bien. Bueno, y también agradecer a Lidia Arnau también, bueno, estar que esté aquí también y, en fin, he podido bucear un poco en Google acerca de la trayectoria profesional, es lo que tiene las nuevas tecnologías y ver qué ha escrito, pues como nos decía Stefan Rating, pues sobre los consumidores, sobre consumo y en fin, y creo que es un tema que, en fin, cuando uno lo aborda es porque al menos algo de sensibilidad, ¿no? Y creo que la tiene mucha, hay que reconocerle. Bien, yo ya lo comentaba antes con Stefan, cuando vi el título, lo de Dret y de Dretura, pues la verdad es que no sabía muy bien, porque además, precisamente por mi desconocimiento de la lengua catalana, no sabía si era un juego de palabras que quizá tenía un sentido más allá del que yo podía interpretar, y no sabía muy bien qué era lo que se esperaba de mí hoy, ¿no? Entonces casi haré una breve intervención y lo que trataré de explicar es qué ha representado para mí y yo creo que para una parte de mi colectivo, ¿no? O de las personas que he conocido en este colectivo, lo que ha pasado pues, desde la sentencia al caso Aziz, ¿no? Y cómo nos ha afectado o cómo me ha afectado profesionalmente y en mi manera de trabajar, ¿no? Con independencia de que efectivamente, y después de este breve compartir, quede completamente a disposición para cualquier cuestión que deban de preguntarme o debatir, que yo creo que será donde la parte más interesante, ¿no? La verdad es que no se pueden imaginar el cambio que ha supuesto. O por lo menos, claro, yo a veces me da miedo hablar en nombre de un colectivo porque quizás no todos lo han vivido de la misma manera, pero el cambio que ha supuesto para mí o para ciertos magistrados con los que he tenido la oportunidad de hablar y de compartir, pues esta serie de sentencias del TJUE que se han ido encadenando desde... Bueno, yo, claro, como entré en la carrera judicial en el 2011, pues desde la sentencia de julio del 2012, como consecuencia de la cuestión prejudicial planteada por Pereda, ¿no? que rompía los moldes del monitorio, y que continúa esa carrera, luego pasó por la sentencia al caso Aziz, e incluso pues, recientemente el 21 de abril del 2016 también con otra sentencia del TJUE que también rompía los moldes del proceso concursal. Es más, ahora estamos incluso pendientes de
de que el 12 de julio presente sus conclusiones el abogado general en la cuestión prejudicial que planteada sobre la retroactividad o no retroactividad de la cláusula suelo, que también va a causar, pues, supongo, un gran impacto por la trascendencia económica y social que tiene, ¿no? Los jueces, o por lo menos sobre todo los jueces de lo civil, y yo creo que vivíamos bastante limitados, y por una concepción del proceso civil en el que prácticamente convertía al juez en un mero espectador de lo que las partes le pedían y hacían, ¿no? Esa era la concepción inicial. Yo recuerdo un catedrático de Derecho Procesal, muy solvente en Derecho Procesal, que decía, dice, en la puerta de todo juzgado, de toda sala de vistas, debe haber un letrero que ponga cada palo que aguante su vela, en el sentido de que el juez debería ser un mero espectador de lo que las partes le pedían, lo que las partes actuaban, lo que las partes probaban, ¿no? Y se limitaba a recoger en sentencia toda aquella labor desarrollada por las partes en el proceso. Nuestra posibilidad de actuar de oficio, nuestra posibilidad de incidir en lo que es la relación jurídica material, incidir en el litigio, en el problema que se nos traía, era muy limitada. Estaba encorsetada, en primer lugar, por esas propias normas, esa concepción del proceso civil como un proceso en el que las partes eran dueñas del mismo, ¿no? Excepto los casos específicos donde había aplicación de derecho público, que era el derecho de familia, etcétera, ¿no? Y luego incluso por el propio corsé que nos imponía la regulación de determinados procedimientos, como por ejemplo el procedimiento de ejecución hipotecaria, donde además no solo nosotros nos encontrábamos limitados y por lo tanto encorsetados por lo que las partes nos pedían, sino también a veces incluso las propias partes no nos podían pedir todo lo que querían, ¿no? Porque se encontraban limitadas en sus alegaciones o en el juego que podían dar lugar dentro del proceso por la propia regulación del proceso, como era la ejecución hipotecaria, donde, por ejemplo, las posibilidades de alegar causas de oposición estaban verdaderamente limitadas. Y en esta situación, pues de repente nos hemos visto, pues, utilizando esa palabra que está tan de moda, empoderado, ¿no? Nos hemos convertido, nos han dado la facultad de intervenir de oficio directamente en el conflicto que se nos somete y de poder realmente tener una actuación positiva y activa en la defensa de los intereses de los consumidores que vienen a nuestros juzgados, ¿no? Y esto la verdad es que ha cambiado por completo nuestra manera de, o por lo menos nuestra manera de actuar y de ser, y no de una manera además inmediata. Porque, claro, fue tal el shock, ¿no? Yo lo he de reconocer, ¿no? Es decir, ¿cómo? O sea, cambia completamente la concepción de mi trabajo, ¿no? Ahora tengo que tener una intervención activa que antes no podía tener. Se me permite, no sé tampoco muchas veces cómo instrumentarla, ¿no? Y luego, al mismo tiempo, el cómo combinar estos nuevos poderes que se nos atribuían de oficio, ¿no? Con a veces unas estructuras procesales tan rígidas, ¿no? Yo mismo les he de reconocer que es que al final ha sido como una evolución a etapas, ¿no? La primera etapa, cuando de repente en el 2012, en julio del 2012, rompen las barreras del monitorio y te dicen, oiga, usted, si quiere, puede intervenir. Y ya tímidamente empiezas a pensar que puedes tener ahí una actuación activa, pero todavía no acabas creyéndotelo, ¿no? Y sigues teniendo, ¿no? Pues, ciertos tótems, ¿no? Como esa ejecución hipotecaria intocable, donde no puedes intervenir. Y entonces viene la sentencia del caso Aziz, ¿no? Y hasta llegar incluso, pues, a recientemente, en el 21 de abril, cuando incluso el propio TJUE ha dicho, oiga, mire usted, en el seno hasta de un proceso concursal, usted tiene la posibilidad de intervenir y defender al consumidor en cualquier tipo de ejecución que se produzca en su seno, ¿no? En defensa de las posibles, frente al uso de cláusulas abusivas, ¿no? Bueno, es un cambio muy importante. También lo que pasa es que ha supuesto un incremento muy potencial de trabajo, que además ha coincidido con una época, pues, también muy complicada, en la que la litigiosidad se ha visto desgraciadamente aumentada, pero yo creo que es un cambio muy positivo y que, no sé, que personalmente te hace sentirte más cómodo, ¿no? Eso de ser un mero espectador de la desgracia sin poder intervenir
es una, a mí me generaba mucha insatisfacción, mucha frustración profesional, y creo que en ese sentido pues el TEJUE y sobre todo el derecho europeo, que era el gran desconocido, ¿no?, pues me ha dado la oportunidad de trabajar. Bien, a partir de aquí yo ya no voy a consumir mucho más tiempo, voy a ceder la palabra al moderador y lo que sí que me voy es a ofrecer a cualquier cuestión que se pueda suscitar, supongo que después de la intervención de cada uno, para poder seguir ahondando en todas las cuestiones que les puedan preocupar o que les puedan interesar que, de las que tratemos. Gracias. Moderat, això és una bona notícia. Sí. Molt bé, doncs la doctora Arnau ens parlarà d'un aspecte molt particular de les hipoteques, que és la fiança, si ho entès bé. Endavant, doctora Arnau. Bona tarda, se'm sent? Gràcies. Volia jo també agrair al Estefan que m'hagi permès participar en aquest acte i voldria començar posant en coneixement de l'auditori doncs que jo vinc de la universitat, jo estic, no tot el dia, però moltes hores a la facultat, vinc del món acadèmic, que és el que em dedico, i haig de dir que n'estic molt orgullosa. Això ho dic perquè jo no tinc el contacte amb la realitat pràctica que tenen les persones amb les que comparteixo taula, i això segurament es nota i fa que la meva intervenció quedi una mica coixa, no?, per manca d'aquesta visió de la realitat. I demano disculpes per aquesta possible percepció que es pugui tenir. Jo ja em vaig permetre la llicència quan pensava sobre què podia parlar, em vaig permetre la llicència, amb la deguda autorització de l'Estefan, no?, de partir d'un enfocament una mica particular, no?, de fer una mirada, diguem-ne, una mica esbiaixada de la qüestió relativa a qui, com i quan pot al·legar clàusules abusives, de la qüestió relativa a qui, com i quan pot fer valer la nul·litat per aquesta causa. I és que arran del coneixement que vaig tenir d'un cas en el que eren uns pares, eren uns senyors grans, força grans, que havien garantit personalment el préstec que se li havia otorgat a la filla en aquell cas, que era un préstec hipotecari, a més els pares havien garantit personalment la devolució d'aquell préstec. Arran del coneixement que vaig tenir d'aquesta situació i dels fets que es van desencadenar, no?, que bueno, et fan, diguéssim, encongir l'estómac, per dir-ho d'una manera suau, vaig pensar que jo, amb les meves eines, que és amb el pensament, jo tenia que col·laborar, i tenia que col·laborar de la millor manera possible. De manera que vaig pensar, bueno, tu has de fer un treball que parli sobre les interferències entre les clàusules abusives i la situació del fiador. I he pensat molt, és un d'aquells pensaments recurrents que sempre tens al cap, que ho vols fer perquè saps que ho pots fer, que t'ho passaràs bé fent-ho, però que no m'ha vagat del tot. De manera que el que avui puc comentar aquí són alguns d'aquests pensaments erràtics que he pogut anar tenint al llarg d'aquest temps. Quin seria el vincle o quin seria el lligam amb el cas Aziz? Doncs el que els he dit, que la pràctica sovinteja que la devolució del préstec estigui garantit no només amb la garantia real, amb la hipoteca, sinó a més amb una garantia personal. Jo penso en la fiança i en els fiadors, i em ve la imatge, doncs, aquella visió d'aquells pobres avis que no sabien ni què havien firmat ni què els estava passant. Bé, que a la pràctica això és així, que hi ha aquest lligam, que hi ha aquesta pràctica que sovinteja, jo m'arribaria a dir que ho confirma la mateixa legislació. Fins i tot la LEC, la Llei d'Enjudiciament Civil, arran de les darreres reformes. Jo vaig ser una mica, diguéssim, egoista i vull aprofitar que tinc a dos magistrats a banda i banda, que estic molt ben col·locada, i vull comentar i vull citar dues normes. Vull citar simplement dues normes. La primera és l'article 579.1. Demano disculpes per avançat per les possibles relliscades processals que pugui fer, perquè segur que les faig, perquè jo de processal en sé ben poc. Article 579.1 et ve a dir, si després d'executada la hipoteca encara queda una part pendent del crèdit,
es podrà interposar una acció executiva ordinària contra quines proceden. Article 685.5 et ve a dir: els efectes del 579, és a dir, els efectes de proceder contra quines proceda a interposar l'acció executiva ordinària, la demanda executiva inicial, la del procediment d'execució hipotecària, se'ls ha de notificar. Aquestes serien les dues normes que volia esmentar. I volia esmentar també que, com a mínim, la doctrina processal que jo he consultat acostuma o coincideix en identificar en aquests contra quines proceden el fiador. I a mi això em fa pensar. I em venen al cap dues preguntes. La primera seria, podia arribar a donar la sensació, si se'n fa una lectura que al meu parer seria precipitada, podia donar la sensació que si jo sóc el creditor i tinc a favor meu una garantia real i una garantia personal, el que primer que haig de fer és executar la garantia real de tal manera que si el crèdit no queda íntegrament satisfet, ja puc intentar immediatament fer efectiva la garantia personal. Podria donar la sensació d'aquestes normes. Això és així? Jo diria, home, doncs depèn. Depèn. I depèn de què? Doncs depèn del tipus de fiança que s'hagi otorgat. Si tenim una fiança del que se'n diu ordinària, en la fiança ordinària, el fiador té el que s'anomena el benefici d'exclusió, que vol dir, creditor, primer reclama al deutor, executa el seu patrimoni i si amb això no tens èxit ja em podràs reclamar a mi, jo sóc la fiadora. Això voldria dir, doncs, primer, que si el deutor principal ha gravat un bé que és seu, jo t'aconsello a tu, creditor, que primer executis la garantia real, perquè si no corres el risc de que el fiador t'ho posi al benefici d'exclusió. Però vol dir també que si una vegada s'ha executat la garantia real però aquest deutor encara té altres béns, creditor, vés contra aquests altres béns abans que contra el fiador perquè igualment correràs el risc de que t'ho posi al benefici d'exclusió. Si la fiança és del tipus solidària, que ara no entrarem en què és solidària, no? Però més o menys ve a dir, el creditor pot triar contra qui reclamar primer, en aquest cas sí que quedaria clar que el creditor no tindria per què executar primer la garantia real. Això ja em confirmaran si vaig ben encaminada o no. La segona pregunta... Per què no anem per parts? És a dir, que aquesta pregunta, no, comentar-la... Ah, bueno, com vulgueu. No, com ho veieu? Perquè no... Com vulgueu, com vulgueu. Sí? Potser sí? Per fer-ho més clar. Doncs un incís molt curt és... En primer lloc, ho has explicat molt bé, per tant, pots estar tranquil·la, no has comès cap barbaritat processal. I en segon lloc, la situació és aquesta... El que passa, faré dues reflexions de la realitat pràctica. En primer lloc, normalment els creditors hipotecaris van primer contra el bé hipotecat, gravat, i després si queda, si amb la subhasta, el que s'obté amb la subhasta és insuficient, doncs intenten anar contra els altres béns del mateix executat, és a dir, el mateix, podríem dir, prestatari, no? I normalment només al final van contra el fiador. Això és la realitat. Però l'altra realitat és que, no sé si el Carlos estarà d'acord, el 100% de les escriptures hipotecàries, a totes hi ha una clàusula en les fiances en què expressament es diu que és solidària amb renúncia als beneficis d'exclusió i divisió. Per tant, aquesta pràctica inicial que he dit jo, que normalment primer es va contra el bé gravat i després contra el fiador, si anem a la clàusula que hi ha totes les hipoteques en sentit estricte, si l'utilitzessin, podrien anar directament contra el fiador. Dit això, s'ha plantejat, no hi ha moltes resolucions que jo conegui, però s'ha plantejat la possibilitat de declarar precisament la nul·litat per abusiva d'aquesta clàusula, no la de fiança, perquè la fiança en si és evident que un fiador doncs, diu sí, jo fianço l'obligació. Sinó la possible abusivitat de la renúncia del benefici d'exclusió. Per què? Perquè és evident que això genera un desequilibri i que no va ser negociada aquesta clàusula, que l'ha imposat a l'entitat bancària. Jo sí que s'ha plantejat la possibilitat de declarar l'abusivitat
de la renúncia al benefici d'exclusió, cosa que si es declarés aquesta possibilitat sí que un podria al·legar. No, no, primer vagi contra els béns del deutor principal i després contra mi. Hi ha alguna sentència? Sí. Sí. Jo la via seria aquesta, però totes el 100% de les hipoteques hi ha una renúncia, és una clàusula brutal. L'efecte és brutal, però o es declara la nul·litat o difícilment. Prova con este. A ver, nada. No, no, ratificar exactamente lo que dices, ¿no? O sea, que es que tampoco este va, ¿no? Es que no va ninguno ya. Bueno, gritaré más. El de Guillem, sí. Bueno. ¿Sí? Podemos negociarlo, a ver. Venga, va. No, bueno, si es que... Sí, sí. Pues simplemente si es ratificar exactamente lo que dices, ¿no? 100% de los casos la fianza es así, con renuncia a los beneficios de exclusión, división, ¿no? Y precisamente la existencia de esa jurisprudencia, ¿no? Incluso empiezan a verse ahora muchas, bueno, no muchas, pero vamos, antes se consideraba que la fianza era inatacable, ¿no? Prácticamente, porque incluso se decía... sobre la imposibilidad de que los fiadores... porque normalmente, claro, el problema que se planteaba es que el contrato principal no era un contrato con consumidores. Y entonces, sobre si precisamente la fianza, al otorgarse la fianza con respecto a un contrato con carácter principal que no era de consumo, sino un contrato mercantil, ¿no? Porque era a lo mejor el de la empresa y eran los socios o la mujer... En fin, si se podría entrar o no al análisis de la abusividad por considerar que el contrato de fianza, al ser accesorio al contrato principal, se contaminaba de la naturaleza jurídica del contrato principal y no se podría entrar a analizar. Yo creo que eso ya se ha superado claramente. Un contrato con fiadores, aunque el contrato principal no sea calificado como un contrato de consumo, te permite entrar en el contrato de fianza, analizar las cláusulas reguladoras del contrato de fianza. Como ha dicho Guillem, efectivamente tú no cuestionas la fianza en sí misma, sino las condiciones. Y entonces puedes llegar a declarar la abusividad, yo creo que ya he recuperado la voz, puedes declarar la abusividad de esas condiciones que fueron pactadas y específicamente esa renuncia, por entender que esa renuncia efectivamente era abusiva. O sea que yo creo que por ahí vamos por buen camino y ya hay algunas resoluciones. Empezaron en el País Vasco, yo creo, sí, en San Sebastián, ¿no? Pero luego creo que se revocó por la Audiencia Provincial, ¿no? Pero ya abrió brecha, ¿no? Si es que aquí se van abriendo brechas, ¿no? Y bueno, perdón. Molt agraïda. Nada. La segona pregunta. La segona pregunta la faria a propòsit d'aquesta notificació. Sí. De la demanda executiva inicial del procediment d'execució hipotecària que s'ha de fer contra aquells contra els quines quizás proceda a interposar l'acció executiva ordinària. La meva pregunta, de tipus processal, és si aquest fiador notificat pot dur a terme algun tipus d'actuació en el procediment d'execució hipotecària. Clar, en el meu cap, en el que estic pensant, és en la possible existència de clàusules abusives en el contracte principal, en el contracte garantit, i clàusules que poden fer ballar el que deu i no deu el deutor principal i, per tant, que fan ballar el que deu i no deu el fiador. I estic pensant en la possibilitat de que fos aquest fiador el que les pogués al·legar. Clar, l'article aquest de les oposiciones, el 695, deixa molt clar que són unes causes d'oposició alegables per el ejecutado. I jo ja ho sé, que el fiador no és ejecutado. Però a mi, quan jo feia la carrera, a mi em van ensenyar, i fins i tot jo també explico, quan a primer de carrera expliques els graus d'invalidesa del negoci jurídic o de les clàusules, i quan intentes descriure el règim de la nul·litat radical o ipso iure, comences per allò de que aquella clàusula no produeix efectes, que l'acció declarativa és incaducable, que és apreciable d'oficio, i també dius que sempre es pot intentar al·legar o fer valer per qualsevol persona interessada. I des del meu punt de vista, en aquests procediments, aquell fiador que pot rebre després de l'execució hipotecària, des del meu punt de vista, és un interessat. Aquí aniria la meva segona, que no última, qüestió. Doncs, amb el vostre permís,
Veig que de la UAB veniu amb qüestions bastant interessants des del punt de vista processal, per tant, molt bé, molt bé. Sí, doncs em sembla una qüestió molt interessant. Jo, la resposta seria sí i per dos motius. La primera és que, evidentment, el 695, que és el que estableix quines oposicions es poden fer, parla d'executat. Però això no vol dir que només l'executat, és a dir, no vol dir que cada vegada, cada article de la llei d'enjudiciament civil que es refereixi a l'executat, hagi de dir executat com a o aquells a los que se hubiesen notificado como interesados, no? És a dir, si no arribaríem a l'absurd. Per tant, jo crec que la qüestió és si la mateixa llei permet, o no permet, sinó estableix, que un fiador, tot i que no sigui part executada, se li ha de notificar la demanda d'execució hipotecària perquè és un interessat, és evident. Per què és un interessat? Perquè potser en un futur serà executat de l'execució posterior. Llavors, jo crec que se li ha de permetre, és a dir, s'ha de fer una interpretació extensiva del 695 i entendre que dins de la paraula executat hi hem d'entendre aquell que està personat com a interessat. Aquest seria el primer argument. Però és que el segon és el següent. Fins i tot en el cas de que diguéssim que no és vàlid aquest primer argument i dir no em convenç, en dono un altre, que és que, com comentava el Carlos, la gran novetat que hi ha avui en dia en la matèria d'execució hipotecària i de consum és la possibilitat d'apreciar l'abusivitat d'ofici pel jutge. Per tant, si li diguéssim, mira, vostè, com que no és exactament un executat hipotecari, no li obriré un tràmit d'oposició perquè el 695 diu executat. Però això no exclouria que seria un interessat que posa en coneixement del jutge una circumstància i el jutge es pot plantejar d'ofici si aquella clàusula és o no abusiva. I ara faré un matís molt important. Parlava molt bé el Carlos sobre aquesta possibilitat d'actuar d'ofici dels jutges civils, que fins ara semblàvem que eren més espectadors, autòmates o quasi, no sé la paraula, una malaltia d'aquests que no reaccionen, que es queden parats. Autistes, sí, semblàvem autistes, no? El jutge civil no podien fer res a no ser que ens ho demanessin. No, això ha canviat. Però el matís que volia fer és que aquesta facultat d'actuació d'ofici, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea l'articula i la configura no com una facultat o un poder, un empoderament, dèiem. No, no, és un deure. És facultat deure del jutge. Per tant, si compareix un fiador, tot i que no sigui part executada, tot i que no li permetem oposar-se i obrir un incident d'oposició, si ens posa en coneixement que ell com a interessat creu que una clàusula és nul·la, el jutge està obligat, com a mínim, a analitzar-ho. Per tant, per aquesta via també es podia entrar a analitzar. És que presentar un escrit o com... Bueno, l'ideal seria a través d'advocat i procurador, això sí, seria l'ideal si vol intentar una oposició. I si no, una compareixença o un escrit. Ja dependrà, això ho comentava abans, sí, de si el jutjat és molt exigent amb la forma en què un ha de compareixer davant d'un jutjat. Aquí te podes encontrar con tres possibilitats, no? O incluso cuatro posibilidades. Todo depende al final de... precisamente por eso, ¿no? De, a veces de la sensibilidad, ¿no? o del cambio, ¿no? Es que a veces es que también hay compañeros que se llevan toda la vida así y entonces al final es que generar nuevas rutinas, ¿no? Generar nuevas maneras de pensar, de trabajar, de analizar, pues a lo mejor quizá no les resulta fácil. Para los más jóvenes, aunque yo lo de joven ya tengo poco, resulta mucho más cómodo. La cuestión es lo que dice Guillem, ¿no? Es un deber del juez. Y es un deber del juez que solo puede ser exonerado del mismo cuando el consumidor expresamente le pide que no entre a conocer la abusividad. Es decir, el silencio del consumidor no exime del deber. Le das traslado al consumidor, no dice nada, no te exime del deber. Solo cuando te dice, oiga, por favor, es que no examine la abusividad porque la quiero abusiva. Quiero que se me aplique esa cláusula, pero si no hay esa petición expresa, tú tienes un deber absoluto. Y además, también hay reciente resolución, pero no recuerdo ahora exactamente las fechas, porque ya nos abruma tanto las diversas resoluciones que van viniendo, que ha dicho que es que no precluye esa posibilidad de alegarlo. Incluso en cualquier momento del proceso, en cualquier circunstancia, si no se ha procedido a hacer ese análisis de la abusividad, hombre, una vez ya entra un juez, resuelve, pues en fin, al final el proceso, pues ya recurrirás, pero no puedes pedir que se pronuncie constantemente dentro de un mismo proceso, porque al final esto daría lugar a que no acabase. Pero si no se ha pronunciado todavía, no precluye el momento para pronunciarse. Si em permets, això és important, perquè moltes vegades els executats hipotecaris
no es personen, o a vegades es personen, però en un moment en què ja ha preclòs la possibilitat de fer una al·legació, bàsicament l'oposició, no? Exacte. Doncs hi ha vies, com diu el Carlos, hi ha vies de dir, la part, comparec ara, sóc conscient que m'ha preclòs el moment per oposar-me, però sol·licito al tribunal que apreciï d'ofici la possibilitat d'aquesta clàusula per això, per això i per això, al·legant la doctrina del Tribunal Europeu que diu que no preclou. La llei no ho diu expressament que es pugui fer en qualsevol moment, però la jurisprudència del Tribunal Europeu ho ha dit claríssimament. Sí. Sí, sí, és important. No? Són temes concrets però importants que poden obrir la clau. Sí. No? O sea, en primer lugar, no tendría que llegar ese momento, porque tendría que haber un primer análisis de oficio exhaustivo. Y aquí, bueno, pues también yo... Hay que defender, también nos vemos obligados a trabajar a veces en unas condiciones en las que a veces esa austeridad, pues en las propias circunstancias, que no es excusa, pero a veces es que también cuando se habla de la situación de la justicia y del atasco de los tribunales o del exceso de los tribunales, que bueno, es que eso redunda en el trabajo. Y si no es lo mismo tener tiempo suficiente para desarrollar tu trabajo tranquilamente que verte abrumado, ¿no? Y a veces entonces no haces un análisis tan intenso como debería ser. Pero en todo caso, eso tampoco sería excusa. Y primero, no debería de pasar el filtro. Si lo pasa, la oportunidad de oponerse. El ejecutado, que no se opone el ejecutado o que en principio el fiador, ¿no?, considera que no puede tener ese derecho a oponerse, que yo coincido con Guille en cualquier caso, ¿no?, porque va a verse afectado. Otra cosa, claro, es que nos pudiéramos plantear si efectivamente la cláusula de fianza, si no está siendo objeto de ese procedimiento, ¿no?, en concreto podrías atacarla por abusiva, porque no es una cláusula, claro, no que incidir, esté siendo no objeto incidir de aplicación. Ahora, que el fiador pudiera atacar la abusividad del interés de demora, del vencimiento anticipado, yo creo que sí, porque al final ese interés de demora va a cuantificar el crédito que se está exigiendo, y si su falta de cobertura de esa deuda, cuando se realice con el precio de la venta de la vivienda dentro de la subasta, ¿no?, pues efectivamente pues puede ser el mayor o menor el montante por esas cláusulas, con lo cual sí que le van a afectar directamente. El problema es que la fianza, a lo mejor, en una ejecución hipotecaria, no determina, no tiene eficacia, uh-huh, y por lo tanto, claro, combatir una cláusula que no tiene eficacia en ese procedimiento ahí ya me genera más dudas, ¿no? Pero las demás, sin duda. Uh-huh. Quizá, a lo mejor, en la... cuando se transforma la ejecución hipotecaria y se inicia ese procedimiento, el 579, esa continuación como ejecución dineraria del 579 por el sobrante, y ahí ya se dirige contra los fiadores, se amplía los fiadores, ahí ya evidentemente... Sí, porque ya es ejecutado ahí. Claro, claro, y ahí sí que podrá plantearlo con total libertad y amplitud, ¿no? En fin, perdón. Pero muy bien, ¿eh? O sea, procesalmente hay un gran dominio, ¿eh? Impecable. Ostres, estic aprenent aquí, bueno. La darrera qüestió, bueno, que de fet ja l'ha anticipat, que aquesta sí que la tenia com més meditada, però més meditada des del cor, no tant des del cap, no? Jo sempre he pensat que valorar si el fiador era consumidor o no consumidor ha de ser un judici independent a si és consumidor o no el deutor principal. Vull dir, parlant de pares i fills, no?, i els avis, i perquè em ve la imatge, si la filla ha demanat un préstec que ha garantit, n'ha garantit la devolució, hipotecant casa seva, però aquest préstec l'ha demanat per poder iniciar o per mantenir un negoci, és evident que aquesta filla no és consumidora. Però si els pares, els avis, que res tenen a veure amb aquest negoci, han fiat, des del meu punt de vista, són consumidors i, per tant, poden al·legar aquesta abusivitat no només de les clàusules del contracte de fiança, sinó de les clàusules que, integrades en el contracte de préstec, poden determinar la quantitat que ells poden acabar rebent. Aquesta és la meva perspectiva. Alguna vegada, quan hi ha jurisprudència europea en aquest sentit, clar, jo a vegades, quan plantejo això, se'm diu i se'm reitera que la fiança, que és accessòria, que ja ho sé, no falta que m'ho diguin tantes vegades, ja ho sé que la fiança és accessòria. Però primer de tot, l'accessorietat no és un principi absolut, té moltíssims matisos. Fins i tot, avui en dia jo diria que està en franca crisi aquesta accessorietat. I si no que li diguin als fiadors, d'aquells deutors que han aconseguit el benefici d'exoneració del passiu insatisfet,
que s'ho han de menjar, és a dir, ells no queden exonerats. Primer de tot és això, primer que l'accessibilitat, bueno, sí, és accessori, però l'accessibilitat, com a tot en aquesta vida, té uns certs límits i no serveix per tot. I segon, que en el contracte de fiança tenim un professional i una persona, aquests avis, que estan contractant amb una finalitat aliena a l'exercici de la seva activitat professional. I perquè hi hagi consumidor, només et cal aquests requisits. Yo mira, sobre estas cuestiones es que yo creo que es que hay que reconstruir el concepto de consumidor. Bueno, esta es otra. Porque es que a veces los ejemplos son increíbles, porque vamos a suponer pues un señor sin conocimientos financieros, con unos estudios medios de bachillerato, por ejemplo, ¿no? O un señor o una señora, me da igual, ¿eh? Y que se va al banco y pide una hipoteca para montar un negocio de peluquería, ¿no? Es empresario, no es consumidor. Y cinco minutos después, en la misma oficina, contrata un préstamo hipotecario para adquirir su vivienda. Y ahí es consumidor. ¿De verdad hay alguna diferencia entre la primera contratación y la segunda? ¿Alguna diferencia que pueda permitir pensar que se encuentra en condiciones de ser menos protegido o protegida en una situación que en la otra? Es decir, lo importante, más que la finalidad del acto, lo importante no es la posición en la que se encuentra, de déficit de información y de déficit de influencia en el contenido del contrato, de déficit de negociación, de déficit de prácticamente de todo. Y eso es lo que debe ser determinante a la hora de proteger al que contrata. Supongo que al final lo que tenemos es que superar la concepción de consumidor, ir a la protección de las partes que ostentan una posición claramente inferior en el mundo de la contratación. Entonces, en primer lugar, yo creo que hemos de superar esto. Y en segundo lugar, es curioso y quería llamar la atención sobre lo del concepto de fianza, porque es que jugamos con la fianza y cuando nos interesa la consideramos como un contrato accesorio para considerar que no es un contrato de consumo, y cuando queremos pues no es un accesorio. Y un ejemplo de eso es la segunda oportunidad. Comentaba, creo, además ayer con Guillem, da la casualidad que además en mi juzgado hemos asumido las competencias sobre concursos de personas físicas de Barcelona. Y claro, una de las cuestiones que se plantea es si queda exonerada o no los fiadores a la hora de concederte el beneficio de segunda oportunidad. Porque además, como el legislador no le interesaba nada la norma y lo que quería con esta reforma de la segunda oportunidad era ponerse una medalla de cara a las elecciones municipales, pues hizo una cosa en la que no creía y la hizo mal y rápido. Pero precisamente por ese error que comete, la no extinción de la fianza solo se contempla en cuanto a los efectos cuando vas por la vía del plan de pago. O sea, hay dos vías para exoneración de pasivo. Entonces, se defiende que cuando consigue la exoneración del pasivo mediante el abono de un umbral mínimo, nada se dice en la ley con respecto a la fianza. Y extinguida la obligación principal, la consecuencia, salvo que se excepcione, es la extinción de la obligación accesoria. Pero ahí no nos interesa defender la accesoriedad de la fianza. ¿Me explico? Sí, sí, sí. Es ese juego, ¿no? Y ese baile de conceptos que los utilizo de una manera o de otra según me interesa, ¿no? Y en fin, bueno, no quiero extenderme más porque no, en relación con aquesta qüestió, segurament jo estaria d'acord, però clar, a mi m'agrada molt diferenciar aquelles coses que són interpretables, és a dir, aquelles coses que ens agradarien, aquelles coses que diu la llei, aquelles que són interpretables i quin marge d'interpretació hi ha dins de l'àmbit del principi de legalitat. A dia d'avui, el concepte de consumidor es basa en la finalitat, és a dir, ha de ser per satisfer una necessitat bàsica de consum, si no, si és per destinar-ho a una activitat empresarial, ja no, ja no és consumidor, no s'aplica la norma de consum. A dia d'avui la llei és molt clara. Respecte a la figura del fiador, clar, és més complexa, però clar, partint de l'accessibilitat, en principi, si el deutor principal no és consumidor, el fiador tampoc. Però, no recordo la data exacta, de nou hi ha hagut una sentència del Tribunal Europeu molt recent, juraria que és del 2015, em sembla. Sí, que ha fet un... Gràcies. Això de la UB, no tinc paraules, eh? No tinc paraules. Me la va fer notar la doctora Arroyo, aquí present, a qui vull agrair públicament. Sí,
Doncs que estableix un criteri bastant raonable dins del marge interpretatiu que hi ha, no? Perquè ve a dir, el fiador, en principi, si el deutor principal no és consumidor, el fiador tampoc, excepte si el deutor principal, diguem, és una empresa, té una activitat determinada, i el fiador, que fiança l'obligació, no té cap vincle amb aquesta empresa, amb aquesta activitat empresarial, ja sigui per beneficiar-se'n, per tenir un càrrec de gestor, el que sigui, si no té cap vincle, llavors diu el Tribunal Europeu, no ve dir tant que serà consumidor, sinó que se li podrà aplicar la normativa de consum i es podrà analitzar si les clàusules del contracte són abusives pel fiador. No? És una espècie de situació esquizofrènica en el sentit que un mateix contracte no és de consum i és de consum. Pel deutor principal no és de consum, però pel fiador, com que no té cap vincle amb l'activitat empresarial, podem considerar que és de consum i apreciar l'abusivitat. Això és un avenç bastant important, perquè sí que és cert que fins a aquesta sentència la majoria de jutges veien molt complicat arribar a algun tipus de tutela al fiador d'un deutor no consumidor. Però això ha obert una porta important. També s'ha de dir que la immensa majoria dels casos de fiadors acostumen a tenir un vincle amb el deutor principal. Acostumen a ser el mateix administrador, gerent... Llavors, en aquests casos, a dia d'avui és complicat. Però jo com que penso en aquells avis, i aquests avis sí que... Sí que no tenen. No, però en aquests avis se'ls podria aplicar aquesta sentència. Sí, sí, sí. Per tant, podrien intentar obtenir la abusivitat de totes les clàusules perquè no tenen cap càrrec amb l'activitat que porta mercantil o professional de la seva filla. En aquest cas es podria aplicar aquesta sentència i no hi hauria cap problema. És un bon exemple de com jurisprudencialment, sense canviar legalment el concepte de consumidor, es pot extendre la tutela al fiador. Sí, però clar, és curiós perquè... Claro, yo creo que además hablaba ahí de vínculo funcional, ¿no? Funcional. Funcional, con lo cual al final... Un cargo, sí. Ya veremos lo de funcional, ¿no? Porque a lo mejor si eres un mero socio, ¿no? Que no tienes ninguna actividad de dirección, ¿no? Mm. O, por ejemplo, la esposa o el esposo del administrador, que muchas veces, claro, obligan a firmar no solo al administrador, sino a toda la familia. Yo incluso me acuerdo una vez que llegué a ver incluso que había afianzado el hijo que tenía 16 años. Pero si es solo la esposa, no hay duda de que se puede considerar aplicarle. Yo creo que sí, porque como no hay fiador, vínculo funcional. Porque ahí, el vínculo es que funcional lo no hay duda, para mí el administrador, correcto. Que tiene una capacidad efectiva de dirección. ¿No? Pero, y lo que te referías efectivamente al concepto de consumidor, sí que es cierto. A mí me llamó la atención la sentencia hasta el 9 de septiembre del 2015, cuando hablaba del caso del abogado, del TEJUE, del abogado de si podía considerarse un abogado consumidor o no consumidor. Era curioso y a mí esa sentencia me causó mucha frustración por eso, porque en un principio parecía decir, oiga, mire usted, es que lo relevante para la determinación de cuándo, ¿no?, de la protección del consumidor es esa situación de inferioridad, de esa falta de información, ¿no? Y luego acaba con el criterio finalista, porque lo que al final dice es que como no se puede acreditar cuál era el destino del préstamo que había solicitado el abogado, ¿no?, consideraba que no podía considerarse el consumidor, no podía considerarse empresario porque no constaba la finalidad y lo consideraba consumidor. Pero toda la fundamentación sobre, ¿no?, de por qué se protegía en este sentido, precisamente ponía la nota, ¿no?, en esa situación de déficit, ¿no?, informativo, de situación de inferioridad, de imposibilidad de negociación, de influir en el contenido. Caramba, pues yo creo que le faltó, ¿no?, dar el paso y avanzar en ese concepto, ¿no? Porque al final, claro, sí, pues el abogado en sus relaciones con sus clientes sí que puede tener cierta situación de dominio, pero ese abogado que ha pedido un préstamo, bien sea para la adquisición de una vivienda, bien para la reforma del local de trabajo, se encuentra en la misma situación de inferioridad. Sí, pero el problema, ¿no?, es que la directiva europea hace una definición de consumidor según el destino. Ya. Entonces, ya, no, el, sí, no. El TEJUE, el Tribunal Europeo, sí. Claro, no, puede sí. tirar, pero hay una línea roja que no puede traspasar hasta que se reforme el concepto legal de consumidor. Sin duda, y por eso hablaba siempre de es necesario dar un paso más, ¿no? Pero bueno, perdón, Lídia. Molt agraïda. Entre dos magistrats i no te deixem parlar. No, però és que estic aprenent molt i estic molt agraïda. Moltes gràcies als dos. No, moltes gràcies, doctora Arnau, per un exercici espurnejant intel·lectual. Ha estat fascinant. Penso que només el públic ens ho dirà després, no només per gent de l'àmbit acadèmic, tot el contrari. Bé, el senyor Guillem Soler ja ha parlat molt, però té el teu slot. El mantinc el... Sí, i tant, aquí, sí, sí. Gràcies. Molt bé, doncs bona tarda. També vull agrair a l'Ateneu i a l'Estefan haver-me tornat a convidar.
Vaig venir a l'anterior conferència, que pensava que era de feia 2 anys, sembla ser que són 3, no? El temps passa ràpid, bastant ràpid. I bé, doncs també volia fer una sèrie de reflexions generals, tot i que ja hem entrat en qüestions molt tècniques, però m'agradaria tornar una mica enrere i fer alguna reflexió general. A mi aquesta matèria sempre m'agrada analitzar-la, abordar-la des d'una perspectiva crítica, no? D'anàlisi crític, o anàlisi crítica, no? Perquè és complicat. I perquè crec que va bé, és a dir, no només una perspectiva tècnica, s'ha d'aixecar la mirada i insuflar-li una visió crítica, no tant per imputar culpabilitat, sinó per veure com ha reaccionat cadascun dels operadors jurídics. De fet, jo crec que, i no és perquè estiguin aquí a la taula, jo crec que es poden, diguem, emetre judicis crítics negatius contra tots els operadors jurídics o protagonistes d'aquesta matèria, i jo crec que excepte un cas, i no és perquè estigui en aquesta taula, sinó que és el moviment, no? Crec que és el terme més adequat, de la PA, que des de la societat civil doncs, ha dut a terme una funció bastant determinant en aquesta matèria, de posar de manifest quina és la situació, és la problemàtica social. Crec que no es pot fer cap retret. I dic això perquè faré una llista de possibles retrets i començaré pel Poder Judicial, tot i que ja formo part del Poder Judicial, jo crec que també és important no perdre una perspectiva de possibles responsabilitats. I per què ho dic? Doncs perquè és cert que s'ha avançat molt, és cert que un dels punts d'inflexió de l'avançament en l'àmbit judicial de més actuació dels jutges d'ofici va ser la sentència Assís, és indubtable, però anem a les dades. A mi m'agrada molt situar els avenços i els punts d'inflexió cronològicament. La sentència 6 és de 2013. Doncs bé, la normativa europea és de l'any 93, 1993. És cert, normativa europea de consum, és cert que aquesta normativa no deia expressament que els jutges podien apreciar d'ofici l'abusivitat. No ho deia. Per tant, aquí no hi hauria cap res a retreure als jutges. Ara bé, ja des de l'any 2000, i va començar a haver sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que ja venien a establir que aquest control d'abusivitat de les clàusules abusives es podia i s'havia de fer pel jutge d'ofici. I ja des de l'any 2000 hi ha una llista de sentències, que ara evidentment sí, hi ha del 2000, l'Assumpto Murciano Quintero, després n'hi ha unes altres del 2002, 2006, 2007, 2009, 2010, 2012 i 2013 el cas Aziz. Què vull dir amb això? Doncs que els jutges, si haguéssim estudiat bé el dret europeu i les sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, ja hauríem d'haver sabut des de l'any 2000 que era possible i obligatori aquest control d'ofici. I si no era el 2000, doncs mira, el 2002 vam tenir la segona i el 2007 la tercera. Ja en teníem 3. La crisi va començar el 2008-9. Per tant, ens podríem plantejar fins a quin punt els jutges no vam començar abans a adoptar aquest tipus de decisions. Va ser arran de la sentència del 2012, sobretot, que ja ha comentat el Carlos, i després del 2013 a CIF, doncs que ja ens hem adonat que podem intervenir d'ofici en aquesta matèria. I per què és tan important això, l'intervenir d'ofici? Doncs perquè en un 80 o 90% dels casos, ara potser ja no tant, però fins no fa molt sí, doncs els demandats en procediments judicials, especialment hipotecaris, no es personaven en els procediments, no venien. Estaven en rebel·lia processal, no venien, i per tant, o el jutge apreciava la nul·litat de les clàusules d'ofici o tiràvem endavant per les quantitats que demanaven les entitats bancàries. És per això que és tan important. I aquí ve la primera crítica al Poder Judicial. Hem trigat massa. Potser hem donat passos importants, potser hem generat aspectes positius, però hem trigat massa. Ara que ja he fet l'autocrítica, doncs ara ja començaré a fer la crítica als altres operadors jurídics o protagonistes. L'altre és el tema legislatiu. Evidentment no faré un anàlisi molt detallat, perquè seria molt avorrit, de quines reformes legals hi ha hagut, però sí una reflexió molt general i escueta, i és que les reformes legals a nivell estatal o han estat molt parcials i insuficients, o les que han estat més substancials han vingut obligades. Un exemple molt clar, inicialment, com sabeu, l'execució hipotecària es anava a subhasta, es subhastava el bé i els creditors, l'entitat bancària, se'ls podia quedar pel 50% del valor. Quedava amb un deute molt, molt gran pendent i després es podia continuar contra la resta del deute. Doncs
El legislador va anar a poc pujant aquest percentatge d'adjudicació, del 50 al 60 al 2011 i després fins al 2013 al 70% quan era Vivenda. Aquí posa manifest això una mala consciència del legislador, que a poc va anar pujant aquest percentatge, però tard i insuficientment. El famós Codi de Bones Pràctiques Bancàries, que també us sonarà, no entraré en detall, però era una norma primer voluntària, d'adhesió voluntària, i després que només s'aplicava a casos d'exclusió social molt fragmentaris, molt concrets, que van determinar que molt poca gent se'n pogués beneficiar i que va fer que l'any 2000, uns quants anys després, el mateix legislador el reformés per ampliar aquest àmbit d'aplicació. Cosa que és evident que quan es va aprovar inicialment ja se sabia que tindria molt poca eficàcia, però potser es va pensar més en l'efecte mediàtic, no? D'aprovar un codi de bones pràctiques bancàries que en certs casos podia determinar un fraccionament del deute, una quitança o una adhesió a un pagament. Jo m'atreviria a dir que més enllà d'aquestes petites reformes, la primera gran reforma important, primera gran llei, és la de segona oportunitat, que ja està en vigor, que es va aprovar el febrer de l'any passat, del 2015, curiosament molt poc abans de les eleccions municipals, no sé si pot tenir alguna cosa a veure, però finalment ja hi ha a Espanya una normativa de segona oportunitat que pot implicar que un deutor de bona fe, si acredita aquesta bona fe, doncs, amb una sèrie de requisits en els quals no hi entraré, doncs se li acabi exonerant o perdonant el deute, inclòs l'hipotecari. Per tant, aquesta normativa sí que realment pot arribar a tenir uns efectes molt, molt importants, molt positius pels deutors. L'únic que s'ha de dir és que s'ha trigat fins al 2015 a tenir-la quan la majoria de països europeus del nostre entorn doncs, la tenen des de fa molts anys. Per tant, aquesta seria la visió crítica de l'àmbit legislatiu. Ara en faré una, tornaré al poder judicial, visió crítica, que crec que fa més referència a l'objecte d'aquesta taula, però serà una crítica al poder judicial diguem més a la vessant alta, no? Al Tribunal Suprem. I és que, i crec que és interessant, perquè des de la primera sentència 6, la primera conferència, han passat 3 anys, i jo crec que ja es pot fer una reflexió de quina implicació ha tingut els jutjats i sobre, aquesta possibilitat d'apreciar d'ofici o per al·legació de la part de la possibilitat de les clàusules en hipoteca, sobretot. I cal dir que ha tingut bastanta eficàcia, és a dir, a dia d'avui és relativament normal que un deutor hipotecari aconsegueixi que se li declari nula i abusiva les diverses clàusules. Les clàssiques són els interessos de demora, clàusula sol i el venciment anticipat. Per tant, en aquest sentit, en el sentit d'aconseguir que es declari l'abusivitat i nul·litat, s'ha avançat molt, és relativament factible. Ara bé, clar, aquí hi ha dues parts. Una és que es declari l'abusivitat i nul·litat d'una clàusula, que aquesta s'ha avançat molt. Però l'altra és la següent, és a dir, quins efectes ha de tenir aquesta declaració de nul·litat i d'abusivitat? Dit d'una altra manera, quins efectes contractuals, és a dir, quins efectes econòmics ha de tenir? Ho dic perquè s'ha produït un fenomen, que aquí ara entrarem en material del Tribunal Suprem, que mentre la majoria de jutjats ja s'ha desenvolupat una jurisprudència amb criteris clars de en quins casos podem considerar que una clàusula d'interessos de demora, clàusula sol o venciment anticipat pot ser abusiva, més o menys està clar, no està tan clar quins efectes ha de tenir. I això és important perquè el Tribunal Europeu el que ha vingut a dir és quan es declara abusiva una clàusula el que s'ha de fer és expulsar-la del contracte, ja no aplicar-la i que tingui uns efectes que generin el que es diu un efecte dissuasori pels professionals, per les entitats bancàries en aquests casos. És a dir, que l'efecte contractual econòmic sigui tan fort, tan potent, tan contundent, que faci que aquella entitat bancària que normalment predisposa, no? Són clàusules unilaterals, les inclou unilateralment en el contracte, digui, ostres, si segueixo incloent aquesta clàusula i me la declaro nula, té uns efectes econòmics tan radicals que ja no m'interessa seguir-la incorporant als contractes, per tant, la modificaré i tindrà unes altres condicions no tan gravoses pel consumidor. Doncs bé, a l'hora d'analitzar aquests efectes, és bastant curiosa la postura que està adoptant el Tribunal Suprem. Per què? Us poso exemples molt telegràfics i concrets. Interessos de demora. Quan els jutjats declarem la nul·litat dels interessos de demora, fins fa poc hi havia dues opcions. Hi havia qui considerava que s'havia d'aplicar supletòriament l'interès legal, és a dir, no l'interès de demora, per exemple, del 20%, sinó l'interès legal supletòriament, el que hi sigui, el 3 o el 4%. Hi havia uns altres, entre els que jo m'incloc,
que considerem que no, que si s'ha d'expulsar no s'ha d'aplicar cap interès de demora, per tant és zero. És un efecte radical, però és el que s'hauria de derivar. Doncs bé, el Suprem, recentment, o els últims dos anys, o any i pico, ha creat una jurisprudència que ve a dir, molt, molt ràpidament, diu, sí, l'interès de demora pot ser nul, però l'efecte és cert que no és el legal, perquè això seria moderar el contracte, que no es pot fer segons el Tribunal Europeu, però ve a dir, el Suprem, amb una jurisprudència molt novedosa, però novedosa en perjudici del consumidor, ve a dir, tots sabem que l'interès de demora no deixa de ser agafar l'interès remuneratori i afegir-li uns punts. Si l'interès remuneratori, l'ordinari, és un 10% i el de demora 15%, doncs el de demora realment només és aquest més 5%. Per tant, el que fa el Suprem és dir, jo expulso el contracte, aquest més 5%, no aplico el 15, però aplico el 10. És a dir, el 10 que és bastant més alt, el remuneratori, que l'interès legal. La reflexió és molt ràpida. Primer, és una jurisprudència molt novedosa, no? Pràcticament tant que no és fàcil trobar el fonament jurídic. Però en segon lloc, la pregunta següent és, on està l'efecte dissuasori per les entitats bancàries? Si jo sé que puc col·locar el 29%, però si me'l declaren nul, m'aplicaran el remuneratori, que serà l'Euribor més 1 o el que sigui, doncs jo la segueixo posant, perquè me la declararan nul·la només en un 5% dels casos. Aquest és el primer exemple. El segon exemple és la clàusula sol. La clàusula sol. No hi entraré molt a fons, però sembla evident que si declarem la nul·litat de la clàusula sol, el que s'ha de fer és l'efecte que no tingui cap efecte. Per tant, si en el passat l'entitat bancària ha cobrat indegudament quotes més altes perquè no va aplicar la baixada de l'interès del variable, perquè va aplicar una clàusula sol que s'ha declarat nul·la, el que s'ha de fer és fer que aquesta clàusula sol no tingui cap efecte en tota la via del contracte i que es torni allò que s'ha cobrat en excés. Doncs el Suprem ha vingut a dir que, tot i que hi ha un article del Codi Civil, el 1303, que diu que sí, que s'han de restituir les prestacions, diu, en aquest cas no, o perquè això afectaria l'ordre públic econòmic, o perquè des que hi va haver una sentència del Suprem, una primera, de 9 de maig de 2013, que ja va dir, ja va fixar els criteris, va ser, en aquell moment ja tothom sabia quins eren els criteris i és a partir d'aquell moment en què ja no s'ha d'aplicar cap al futur la clàusula sol. No desenvolupo aquesta jurisprudència perquè crec que no l'entenc, és a dir, no sé quin és el fonament jurídic. Amb això què vull dir? I amb això ja vaig acabant. Que tinc la impressió que a nivell de quins són els efectes d'aquelles clàusules abusives, aquelles clàusules de les quals s'aconsegueix obtenir la seva nul·litat per abusives, hi ha un fenomen jurisprudencial a nivell del Tribunal Suprem que sí que està accedint a declarar-les nul·les, però està mitigant molt els efectes econòmics i contractuals que ha de tenir aquesta declaració d'abusivitat, aparentment en contra de la jurisprudència del Tribunal Europeu. Per aquest efecte dissuasori, com deia el Carlos, ara estem pendents amb la matèria de clàusula sol, estem pendents de veure com es pronuncia en el sentit de si no reconèixer que s'eliminin tots els efectes en el passat de la clàusula sol, si això va o no en contra de la normativa de consum. I molt em temo que el Tribunal Europeu dirà que s'ha de compensar tot allò que s'ha cobrat indegudament. Per tant, hi ha aquesta situació que jo crec que és un fre, perquè clar, els jutges de primera instància o les audiències provincials, és que és complicat, perquè en principi hem de seguir la doctrina del Tribunal Suprem, perquè no és llei, però si hi ha una doctrina clara amb més d'una resolució, si n'hi ha dues, i en aquest cas n'hi ha dues, doncs en principi l'hem de seguir. Però al mateix temps, clar, existeix la normativa europea, segons és interpretada pel Tribunal de Justícia de la Unió Europea, i a més hi ha el principi de primacia, és a dir, segons el qual, si hi ha un conflicte entre normativa estatal i normativa europea, el jutge ha de donar prioritat a la normativa europea. Per tant, ja hi pot haver un fonament per no seguir els criteris del Tribunal Suprem que hi ha en aquesta matèria. Per tant, ara estem en una situació molt complexa i amb molta varietat jurisprudencial que, ja per acabar, faré una reflexió. A vegades els advocats ho comenten, que hi ha una certa inseguretat jurídica perquè, en funció del jutjat que et toqui, doncs pot ser que et declari la clàusula abusiva o no, o que declarant-la els dos, doncs l'efecte econòmic contractual sigui un o un altre segons segueixi els criteris o els propis del Tribunal, o els del Tribunal Suprem, o els del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Per tant, la situació és bastant complexa, però
El que és innegable és que s'ha avançat molt i que ara hi ha els instruments. Ara tenim els instruments tant a efecte d'abusivitat de clàusules com a efectes de segona oportunitat, i jo crec que d'ara en endavant doncs, segur que s'avança en sentit positiu. L'únic que em temo és, bueno, el problema és que ha arribat molt tard, però l'última reflexió positiva que faig és que la normativa de segona oportunitat té efectes retractius. És a dir, tots aquells deutes del passat, inclosos un deute hipotecari, per exemple, de no cobert amb l'execució hipotecària de fa 3 anys, és un deute del deutor que pot incloure's dins de l'execució del concurs de segona oportunitat i pot aconseguir-se que s'aclari, que s'extingeixi o que s'exoneri del seu pagament. Per tant, per la via d'aquesta norma de segona oportunitat, jo crec que es podrà mitigar en bona part tot allò que no s'ha fet, que s'ha fet malament o s'ha fet tard amb els anys anteriors. Però aquesta és la via i ara com a mínim hi ha un instrument. Moltes gràcies, Guillem Soler. Un jutge de primera instància, el jutjat de primera instància número 1, a més a més, que propugna la insubmissió contra el Tribunal Suprem. No, parla... no. Propugno l'aplicació al principi de primacia del dret europeu. El matís. Propugna l'aplicació al principi de primacia. Sí, hi ha un petit matís. Que estaria pensant jo. Sí. Yo quería aprovechar, si sí. Me permites, antes de dar paso, porque aprovechando que tenemos una profesora de Derecho Civil, ¿no? Esta es la devolución. Antes nos ha examinado sobre derecho procesal. Precisamente, además, lo tenía aquí anotado para luego suscitarlo, el tema este de la retroactividad, ¿no? Que al final tiene que ver con los efectos, ¿no?, de las categorías jurídicas de la, ¿no?, de la nulidad o aquella distribución de categorías jurídicas entre la inexistencia, nulidad, anulabilidad, ¿no?, carencia sobrevenida, ¿no?, de defectos. En fin, al final, porque al final supongo que tenemos que volver a lo que son las instituciones y los conceptos jurídicos. Entonces, al final, ¿dentro de qué categoría? Porque, claro, sabemos todos que la nulidad es con efectos stum y la anulabilidad no, o sí, o... Entonces, al final, desde el punto de vista estrictamente civil y desde las instituciones del derecho civil, el hecho de que se declare una cláusula como abusiva, ¿dentro de qué categoría, de las categorías de la ineficacia entra, ¿no? Y por lo tanto, ¿cuál sería la sanción correcta, la retroactividad o la irretroactividad, ¿no? Yo diría que es nulidad, y que es nulidad radical, y que eso cuadra con el carácter, con la posibilidad de apreciar de oficio, con que puede alegarse por cualquier interesado, con que la acción, el carácter no preclusivo de la posibilidad de alegar, y por tanto, con la no producción de efectos. Por tanto, habría que borrarlo todo. Y es en nulidad radical porque se opone a una norma imperativa, sí, bueno, de orden público. Porque lo ha dicho el Tribunal de Justicia de la Unión Europea, ¿no? Sí. Por tanto, ese mantenimiento... Es que lo que parece tan claro, incluso se está cuestionando, y algunas voces decían, bueno, no, es que al final esto es una categoría nueva en eficacia, no tiene por qué tener efectos retroactivos, ¿no? Y claro, con estos abogados por ahí circulaba este... Incluso se está pensando que es que a lo mejor lo que tenemos tan claro, porque yo tenía clarísimo, que, y hasta el Tribunal Supremo parece ser también, por eso ha suspendido el resolver sobre esto, bueno, pues... No todos están apostando ahora porque el TJUE y las conclusiones del abogado general vayan por la retroactividad, ¿no? Y por eso, ¿no? Están surgiendo voces que dicen que, bueno, pues estamos hablando de una nueva categoría, que no tendría por qué tener efectos stum si no es nun, en fin. És que, si em permets, aquí, a mi m'agrada, quan hi ha una qüestió complexa, jo crec que s'ha de reconèixer la complexitat i obrir el ventall d'interpretacions possibles, però jo crec que aquesta és relativament senzilla. És a dir, la normativa europea no estableix quina categoria d'ineficàcia ha de tenir. Simplement diu, si una clàusula és abusiva, no se li aplica al consumidor. I després és cada estat membre qui decideix com articula jurídicament aquest no se li aplica al consumidor. I l'estat espanyol, amb la normativa de consum estatal, ha decidit clarament, perquè és que ho diu expressament l'article 83, per la institució de la nulitat. I què caracteritza la nulitat? Doncs el 1303 del Codi Civil, que és se restituyen les prestacions com si no hubiese existido contrato. I crec que no hi hauria d'haver molt més debat. Però vaja, n'hi ha. Tampoc cap, ningú té la veritat absoluta, evidentment. Jo diria que la nulitat del 1303 del Codi Civil no és la nulitat, sinó que és la nulitat derivada de l'anul·labilitat. És a dir, d'un contracte que ha produït efectes i una vegada l'has anul·lat, com que hi ha hagut efectes, caràcter retroactiu. Has de tornar a la situació anterior. Però quan parlem de nulitat radical, és que ni tan sols
i té cabuda la paraula retroactivitat. És que no s'ha produït. A la realitat pràctica sí que s'han produït, però jurídicament no hi ha hagut producció d'efectes. Per tant, ni la categoria de retroactivitat Per tant, és un argument més. Si fins i tot l'anul·labilitat, que en principi és més tova, ja genera l'efecte restitutori, com no el generarà l'anul·litat radical per infracció d'una norma imperativa? Però... Doctors té l'Església i activistes té la PA. Donem la paraula, doncs, a una activista, Marta Salgat. Moltes gràcies. Sí que estic una mica descol·locada perquè, bueno, primer sí que volia comentar que això del 60-70% del tema de subhastes i tal, gràcies a la pressió que ha fet la plataforma, no es fan d'un 50%, han passat a un 60-70. Ha sigut una victòria de la PA. I després el tema de segona oportunitat... Absolutament. El meu criteri, la reflexió era que va costar molt i va arribar tard, que s'havia de pujar al 50%, era evident. Era la idea que volia transmetre. Val, però gràcies a la pressió de la PA és un 60-70%. Després la meva companya, l'Eli, que és més entesa, perquè jo soc un activista de fa 3 anys, que a mi ja cada fa 4 anys, però una més del carrer, que s'ha empoderat a la plataforma. I el tema de segona oportunitat també hi ha molt que parlar, perquè de segona oportunitat hi ha molt poquíssima gent i el Codi de Bones Pràctiques ja no en parlem. Perdó. El Codi de Bones Pràctiques és igual, és el que diem en castellà, es diria és pan para hoy y hambre para mañana. Però bé, són ja coses una miqueta més tècniques. A mi m'agradaria més parlar, per això, dic que estic descol·locada perquè quan sentim parlar d'articles, amb tots els respectes i amb tot el carinyo, aquests termes, el que fem nosaltres a la plataforma és els traduïm, els passem a llenguatge planer perquè els puguem entendre, perquè jo moltes coses, de la que, amb tot el meu respecte, de la que s'estava parlant a la taula, doncs no les entenia. No? Bé, jo, a mi m'agradaria moltíssim, i a tota la gent de la PA, de que jo us convidaria, de veritat, permeteu que us parli a tu, a que vinguéssiu, com hem dit abans, que estàvem parlant, a una assemblea de la plataforma, perquè allà es veu el dia a dia, es veu la gent com entra, la gent com pateix, la gent com arriba i com arriba a evolucionar i a canviar, perquè jo també vivia molt bé en el seu moment, fins que resulta que m'ha tocat també un tema d'aquests, no? D'hipoteca i tal, no? I et canvia la vida totalment. Aleshores, la persona quan arriba a l'assemblea, que arriba amb feta, destrossada, nosaltres li donem la volta, li donem la dignitat, li donem la força, li donem la valentia, li donem la lluita i li donem totes les eines que necessita per ser el seu propi advocat. Ell és la que guia en el seu advocat, perquè hi ha molts advocats que van perduts, fins i tot a un dels últims desnonaments, l'advocada no entregava el document del 704, que és per paralitzar durant un mes, o que cregui oportú el jutge en aquest cas, paralitzar un desnonament. No l'entregava. Nosaltres la vam pressionar, l'afectada la va pressionar i al final ho va fer tard. I vam haver d'anar a parar a la porta a aturar aquest desnonament. No? En el tema de les clàusules abusives, també els casos ens arriben ja molt adelantats. Però bueno, nosaltres lluitem. Per això és important, si em permets un incís molt curt. Quan com a jutges fem una reflexió jurídica a l'article 12 en relació al 242 per un tema de fiança, per dir alguna cosa, és perquè és la nostra funció, però nosaltres sabem que darrere aquesta fiança hi ha un drama personal. És a dir, que si la resposta és té efectes la fiança, serà un drama personal molt, molt intens per la persona, o si diem que no hi ha fiança, no té efectes, l'alliberem d'una qüestió personal molt, molt, molt impactant. En som conscients. Sí. El que passa és que el nostre àmbit d'actuació és aquest i ens movem amb aquest llenguatge. Clar, potser a vegades és una mica tècnic. Jo explico però... el dia a dia, sí, que sí, sí. El que visc, que no té res a veure amb lleis, articles i tot això. Ara sí que sabem que els casos que arriben a la plataforma ja no són d'hipoteca, ara són de lloguer, ara tenim molts problemes de lloguer. La gent, això continua sent una gran estafa, la gent no té feina, la gent no pot pagar, la gent no pot, no és que no vulgui. I les lleis continuen sent injustes. La gent no pot pagar un lloguer, arriba una ordre de desnonament i se'n va al carrer. Això és el que està passant.
teníem un 80% d'hipoteques, de temes d'hipoteques, i ara ha passat al revés. Ara tenim un 80% de temes de problemes de lloguer i de problemes de recuperacions, perquè no ens agrada dir ocupacions, perquè són pisos ocupats amb diners rescatats públics que són nostres. És un autèntic drama, des de luego. Per una altra banda, sabeu que bueno, nosaltres no només actuem no individualment, perquè tot és passat per assemblea i ho fem conjuntament, i anem lluitant cadascú al nostre cas, i on no arribem nosaltres arriba la gent de la PA, no? Sinó que a més vam treure una llei, la llei més garantista de tot l'Estat, que era la llei 24/2015. És una llei que el Partit Popular l'ha impugnat, l'ha portat al Tribunal Constitucional, i l'únic que s'ha salvat és la part de subministres garantitzats, tot i que continuen havent talls de llum, d'aigua i de gas, i la part que és l'administració la que té que fer el reallotjament de les persones que, doncs, desgraciadament, pot donar bastant joc, quan ho comentava abans. Són desnonades, no? Què necessitem? Pues necessitem un parc públic de vivenda com cal, perquè no n'hi ha, perquè no arriba ni a l'1% comparat amb el rest d'Europa, que és un 19-20%. I què és el que demanaria? Perquè estaria parlant durant molta estona i bueno, entenc que també la meva companya té que parlar i ens té que ajudar molt amb tot això, no? Pues és tan difícil que els jutges, en tema de desnonaments, que cada dilluns ens arriben només a Barcelona, altres parts de tot l'Estat igual, i avui mateix s'ha vist al Corcón el desallotjament d'una família que ha sigut brutal, bestial, el tracte que se li ha donat, seria tan difícil, ja des de la veu de la gent del carrer, de que els jutges diguessin prou, s'ha acabat el desnonar, que sé que hi ha actuacions de dir ei, us donem un temps i tal, però és que és dia tras dia que s'estan produint aquests desallotjaments i que la gent realment s'està trobant en el carrer. I s'està trobant al carrer perquè no pot, no és que no vulgui, és que no pot pagar, és que no hi ha feina. I on puc trobar així demà? Qualsevol de les persones que estem aquí o de la plataforma ens podem trobar així demà. Què passarà ara també amb els lloguers socials dels bancs, amb aquesta llei impugnada? Les persones que tenen lloguers socials, què passarà amb els bancs? Però són contractes que estan signats. Sí, però s'acaben aquests contractes. Bueno, però no, quan s'acabin, que seran 3 anys, si la llei va començar la seva vigència en l'agost del 2015, bueno, fins al 2018 encara, i espero que d'aquí al 2008... No, 2018. Sí. No. Podamos tener otro instrumento legislativo. Si es que el problema también es que, claro, es que hay un problema. Es que me hubiera gustado antes aludir al mismo, pero es que al final y ha hecho buena referencia a Guillem, ¿no? Si es que lo que pasa es que tenemos un legislador inactivo, que no toma la iniciativa y que cuando la toma es a golpe de sentencia, ¿no? La sentencia del 2012 sobre el análisis de la abusividad en los procedimientos monitorios es del 2012 y la reforma entró en vigor el 1 de octubre del 2015, ha tardado 3 años en modificar el precepto. Y los jueces lo que hemos escogido es la sentencia y aplicarla a nuestra manera durante 3 años sin cobertura legal. Al final lo que pasa es que también... Tampoco podemos, desgraciadamente, estamos cargando nuestras espaldas la falta de actividad y responsabilidad del legislador. Y al final tenemos unas limitaciones porque, Marta, claro, un juez no puede llegar a la insumisión. Puede forzar la interpretación, puede buscar soluciones ingeniosas. Y que os pido también que, porque que necesitemos o que demanem, ¿no? Pues... trataremos de solucionar y buscar soluciones ingeniosas, interpretar la ley y buscar salidas, pero al final lo que no podemos es llegar a la insumisión, o por lo menos yo no me siento capaz de ello, no sé qué opinará Guillem, ¿no? Bueno, quizás deberíamos entonces revolucionar el sistema de alguna manera y empezar por aquí, ¿no? No, bueno, claro, es que al final nos debemos también, tenemos una serie de deberes y tampoco los debemos.
Yo creo que sí que de todas maneras está cambiando las cosas y de verdad, efectivamente, yo creo que es que, aunque nos ha costado mucho, como decía Guillem, llegar a darnos cuenta que existe un derecho muy protector, que es el derecho de la Unión Europea, yo reflexionaba anoche y decía, caramba, tanto nos estamos quejando últimamente porque nos estamos quejando como consecuencia del Brexit, ¿no? Y estos movimientos de que es una Europa poco social, el problema que ha habido con los emigrantes, ¿no? Con los sirios, etcétera. Y dices, caramba, estamos salvando muchas situaciones graves dentro de la ejecución hipotecaria, dentro de los contratos de los consumidores, gracias a un derecho de la Unión Europea del año 93. O sea, es que, ¿no? Es decir, lo que pasa es que no sabíamos que existía, no éramos conscientes de la fuerza o de los poderes que nos daba. Pero yo creo que algo está cambiando. Hace muy poquito vino una resolución de la Dirección General de los Registros y el Notariado, que es que también hasta ahí, ¿no? Está llegando la modernidad, ¿no? Interpretando precisamente, porque en la ejecución hipotecaria se lo tiene que adjudicar o por el 70 o por el 60%, ¿no? Será por el 60% si la deuda, ¿no?, es inferior al 70% del valor de adjudicación. Entonces, ¿qué pasa? Que, claro, como la deuda no llegaba al 70%, lo adjudicabas por el 60% y entonces sí que quedaba remanente, porque la deuda se quedaba en mitad a caballo, ¿no? Y entonces la Dirección General de Registro Notarial acaba de decir que ni hablar, que si adjudicando por el 60% todavía queda remanente y adjudicando por el 70% no quedaría sobrante la deuda, hay que adjudicarlo por el 70%, ¿no? Y empieza a hacer ese tipo de interpretaciones y yo creo que empieza a cambiar las cosas y que algo que tenemos que agradecer a la crisis y a movimientos como el vuestro es sensibilizar, introducir la sensibilidad donde no existía, ¿no? Bueno, no es que no existiera en todas partes, pero ni en todos los miembros del colectivo, ¿no? Pero bueno, vamos en buen camino, no sé si tarde, pero vamos bueno, en buen camino. Yo creo que son los movimientos sociales, ya no los nuestros, sino todos los movimientos sociales, lo que es la gente de la calle, la gente del pueblo, la que está presionando para que todo esto cambie. Y bueno, sin más era comentar pues todo esto, de que necesitamos alquileres sociales ajustados a nuestros ingresos. Nosotros seguiremos luchando, llevamos 7 años en lucha, continuaremos en ello y continuaremos desobedeciendo todas las leyes injustas que haya, eso desde luego. Y nuestras armas son las manos y seguiremos luchando. Creo que nada más y luego Eli pues ya me complementará. Moltes gràcies, Marta Salgat. I ara fem el canvi de ponent i de cartellet. Sí? I és l'última ponent d'avui, Elisa Morelles, que és una advocada jove, s'ha col·legiat el novembre del 2014, que és lletrada de la plataforma d'afectats per la hipoteca i és activista de l'Associació pels Drets Econòmics, Culturals i Socials dels Pobles Autòctons, que és una causa, anava a dir una altra causa perduda, però sortosament cap de les dues no n'és de perduda. Eli. Doncs, bueno, primer de tot, gràcies per convidar a la plataforma Afectats per la Hipoteca. Nosaltres, com ja ha dit la meva companya Marta, vull dir, som activistes, som gent que estem a peu de carrer i que veiem la realitat i la palpem més enllà del que hi ha als diferents nivells jurídics, no? Des de la judicatura, la universitat o advocats o inclús el poder judicial pugui fer, no? I llavors, nosaltres ens movem amb aquests paràmetres, no? De lo que veiem. I lo que veiem, i en relació amb el que estaves comentant tu ara, Carlos, és que sí, s'estan fent canvis, sí, ha significat un avenç a la sentència 6, però la realitat, que com ja han comentat, és que seguim trobant les nostres assemblees plenes cada setmana de desallotjaments. Cada setmana seguim estant a les portes de les cases per aturar desnonaments injustos i que a més han estat prohibits per als tractats internacionals. O sigui, no és un tema així que tan fàcil, no? I a més amb temes de la Unió Europea, tractats internacionals que haurien de vetllar perquè tot això no estigués passant i està passant. Aleshores, sí que estan canviant, però haurem de remarcar que, com també has comentat, estem fent tard. I estem fent molt tard perquè portem ja 8-9 anys de crisi i tota aquesta gent que ja ha perdut la casa, no només la casa, ha perdut la salut, ha perdut les relacions familiars que es van trencant. Alguns, lamentablement, han perdut la vida. Això no ho podran recuperar mai més,
mai més. I com has dit, estan canviant, però estan avançant mica en mica. Aleshores, què estem esperant? Que d'aquí 20 anys canvi? O sigui, sí que entenc que en el nivell jurídic i a l'estat aquest sí que està canviant, però la realitat està sent bastant fumuda. I necessitem que les coses, el món jurídic s'adapti a la realitat, perquè la realitat no ens espera. La realitat és, el que et dic, de cada dia. Nosaltres estem a la plataforma d'afectats per la hipoteca de Barcelona, però n'hi ha 230 aproximadament nodos a tot l'estat espanyol i tots estem parant desnonaments cada dia, tots estem en assemblees plenes. A part d'això, i complementant el que deia la Marta, faré una mica de comentaris de les ponències que heu anat fent, si us sembla bé. No? El gran tema que comentaves, estem esperant amb candeletes, no?, el dia 12 de juliol, que què passarà amb l'efectivitat, perquè està molt bé que declarem la nul·litat des del 2013, que com dius, ja des d'ofici ja s'hauria d'haver estat tractant i estudiant des del 2000 com a mínim, però ho sento, la realitat està sent que tampoc s'està fent. I no és una generalització, i disculpa, no és personalització amb vosaltres, no? Però la realitat és que no sé quants jutjats hi ha a tota Espanya, jutges que estiguin detectant d'ofici les clàusules abusives, n'arriben bastant pocs, n'arriben bastant pocs o nosaltres no en coneixem, amb la qual cosa sí que demanaríem una proactivitat en el món judicial, perquè no està arribant, tant en el món judicial com també en poder judicial com en el tema d'advocats, perquè com parlàvem abans havíem tingut una conversa prèvia, no? El torn d'ofici està bastant desubicat i no s'està enterant, ho sento, en general n'hi ha molts que sí que estan amb vocació de defensar realment els interessos, però la realitat és que molts no saben com tirar endavant aquestes defenses. No? Aquestes defenses que, com dic, en últim terme, els moviments socials estem a la porta d'aturar-ho, traspassant ja totes les lleis, arribant a nosaltres posar en risc la nostra pròpia vida i la nostra també integritat econòmica a través de les multes i de les lleis mordasses. No? Aleshores, sí que estem esperant, perquè és com un sembla una broma que el Tribunal Suprem, com comentaves, Guillem, no? Doncs hagi fet una jurisprudència dient que la retroactivitat des del 2013 estem... En sèrio, és com una broma. O sigui, el TJU, el principi de primacia, o sigui, el primer que ens ensenyen a dret és això, el sistema de primacia és jerarquia. Resulta que ara tenim un Tribunal Suprem que s'inventa i se saca l'as de la manga per anar al costat de la banca, quan resulta que tenim una legislació i una jurisprudència europea que està dient una altra cosa i tenim unes lleis espanyoles que també diuen una altra cosa, que com bé deia, nul·litat és igual a no posat. És com se tiene por no puesto, primero de derecho, no? Diuen. Aleshores, és un gran problema el que tenim, és un gran problema, perquè sí, hi avancem, però anem molt al darrere de la realitat i ja et dic, o sigui, al final estem parlant de persones. Aleshores, perdó, seguiré. En aquest sentit, sí que el que ens referem també i el que demanem és valentia. Valentia. Jo no sé si desobediència o no desobediència, però valentia a l'hora d'interpretar, a l'hora de fer propostes també legislatives, perquè al final acabem sent els moviments socials o alguns grups organitzats, però no hi ha, des de la gent que també esteu vivint la realitat, els jutjats o els advocats o el propi món universitari, no? Propostes que puguin ser amb efectivitat real, perquè com heu comentat, des del 2013, que ens van fer no? una colleja des de la Unió Europea, hi han hagut aquests canvis legislatius, que com bé ha dit la meva companya, són una broma, són una altra broma, perquè no ha sigut eficàcia zero. El que m'agradaria també preguntar era, la llei de segona oportunitat, que heu fet un bon balanç del que està passant, tenim dades del que ha passat en un any, perquè en un any podríem saber ja quina ha sigut l'efectivitat. No? Això seria bo, perquè des del 2013 que han hagut canvis i totes aquestes modificacions legislatives realment doncs han tingut un impacte que per nosaltres el Codi de Bones Pràctiques una gran broma i les altres modificacions a la llei 1/2013 i tot això doncs també han sigut amb nulos pràcticament podríem dir resultats. Jo sobre això te puc dir que como os decía, desde el 1 de octubre del 2015 los juzgados de primera instancia asumen la competencia para los concursos de persona física no empresaria, de persona natural,
y por lo tanto la aplicación de esa segunda oportunidad. Desde octubre hasta más o menos hasta ahora, habrán, claro, eso además se acordó aquí en Barcelona que todos los concursos entrarán en mi juzgado, con lo cual las cifras que doy es de toda la ciudad de Barcelona. Él es la persona a quien claro. preguntar. Entonces, a mí me habrán entrado unos, alrededor entre 70 y 80 concursos en estos pues 3 y 6, 9 meses. 70, 80 concursos, claro, es que esto es una travesía en el desierto, porque claro, el sistema de segunda oportunidad es primero vete a un notario, intenta un acuerdo de estado judicial de pagos, cuando acabes con eso, inicia un concurso consecutivo, liquida tu patrimonio y ya entonces, al final, pum, te daremos el beneficio de exoneración, ¿no? Entonces, 70, 80 en esta. A nivel, hecho estadísticas a nivel de la provincia. He ido llamando a todos los partidos judiciales y he hecho lo que proyecciones con reglas de tres para saber cuál podría ser el impacto a lo largo de todo este año. Y en todo este año, en la provincia de Barcelona, pues se espera aproximadamente unos 500 concursos. Que, en teoría, cuando concluyan, tienen que decidir sobre si se otorga el beneficio o no se otorga. Me parecen pocos. Me parecen muy pocos. Y luego, además es curioso, y otro dato que me llama mucho la atención, ese acuerdo extrajudicial de pagos ante los notarios que hay que iniciar previamente, esos 80 que han iniciado antes de venir a los 80 concursos que hay ahora en mi juzgado, de esos 80, solo en uno se ha conseguido llegar a un acuerdo con los acreedores. Con lo cual, la ineficacia de ese primer paso, ¿no?, y que supone alargar más, creo que es evidente. También, es decir una cosa, supongo que al final... al final las entidades de crédito lo que pasa es que todavía no se han dado cuenta, o sea, es decir, no han ajustado sus protocolos de actuación a la nueva situación y supongo que ahora empezarán a ajustarlos, porque yo sinceramente desde una perspectiva absolutamente lógica y razonable yo no lo entiendo, o sea, a mí me dan la posibilidad de llegar a un acuerdo con mi deudor y si no llego a ese acuerdo sé que voy abocado a un procedimiento donde me voy a quedar sin crédito porque al final se lo van a exonerar. Bueno, pues a lo mejor quizá llegue a un acuerdo, aunque sea para que me pague el 2%, el 10%, el lo que sea, y me evito entrar en un concurso, comparecer y todas las molestias, es decir, para el final... Aquí, si em permets, jo crec que abans feia crítiques a diferents operadors, jo crec que i aquí hi ha un protagonisme important dels advocats. És a dir, l'advocat és el que troc contacte amb el client, veu quina és la seva situació, doncs plantejar-se si li pot convenir o no un concurs. Exacte. Perquè l'instrument ja existeix, està en vigor i pot ser eficaç. Ah, clar, pot ser, no? Però estem parlant, i per això volia saber una mica les xifres, perquè el que nosaltres hem estudiat, hem treballat i vivim dia a dia, és que l'impacte és zero. Ho sento, però 500 casos a tota la província de Barcelona... No, que s'esperen, encara no. O sigui, falta informació, falta formació dels advocats... i falta difusió d'aquest tipus d'eines... I aquí és important el matís, aquí sí que el jutge no pot intervenir d'ofici, és a dir, un concurs s'ha d'iniciar o perquè ho demani l'autor o un creditor, però el jutge aquí sí que... Però clar, si els advocats no estan informats i la ciutadania no està informada dels drets que té, perquè tampoc interessa massa, doncs aleshores ens estem un altre cop en trobant amb uns deutes de famílies que acaben ofegades de per vida. O sigui, estar en la llista de les NEF és estar condemnat de per vida, en vida. O sigui, no li permeten ni agafar un crèdit per comprar-se un mòbil, un telèfon mòbil, o anar a comprar unes medicines. És que estem parlant de molt futur. El problema va más allá, y lo estaba precisamente el otro día, creo que lo llegamos a comentar tú y yo ayer, Guillem, no recuerdo. Pero es que el problema está es que luego ya veremos la segunda oportunidad, porque si luego además lo que no regulas, por ejemplo, son unos ficheros positivos de solvencia, ¿no? Una persona marcada por una segunda oportunidad, por un beneficio de segunda oportunidad, luego tú intenta pedir un crédito, ¿no? Si ya se sabe que tú has accedido al beneficio de segunda oportunidad y te han exonerado de las deudas. Esto al final termina siendo una estigmatización de la pobreza. O sea, y en una época de crisis en que no podemos acceder porque se termina un tema de trabajo, estamos estigmatizando... Y reproduciendo el ciclo de los últimos 8 años. Yo tengo grandes esperanzas porque la Comunidad Europea está ahora también elaborando una directiva de segunda oportunidad para establecer un marco conjunto en toda la Unión Europea y tengo puestas muchas esperanzas en eso porque a través de esa nueva directiva y del TEJUE
podremos volver a actuar de nuevo, ¿no? También en ese campo, ¿no? Y abrir nuevas fronteras y mejorar un sistema que de momento el sistema es ineficaz porque es que es largo, es complejo y en fin, y yo creo que mal diseñado. Pero bueno, esto sería objeto de otra ponencia y más largo. Pero entonces estamos otra vez en lo que comentabais vosotros mismos, ¿no? O sea, hay un desconocimiento tanto de los abogados como de algunos jueces de lo que es el marco legislativo, en verdad, toda la posibilidad, por eso en ese sentido decíamos una innovación, o sea, hay que haber implicación y innovación y creatividad a la hora de defender los intereses de las personas más vulnerables por los diferentes actores, ¿vale? Que están allí, no solo en Judicatura, sino también en los múltiples actores que estamos allí. ¿Vale? Luego también comentar el tema de la fianza, como efectivamente habéis dicho, pues la mayoría de hipotecas, pues yo no sabía que casi todas, pero nosotros nos encontramos con la mayoría, esto también es una lucha, el tema de las cláusulas abusivas, pues hay varias sentencias, sobre todo en País Vasco y Navarra, no hay una, hay ya como tranquilamente creo que unas 10 que se están apelando a la audiencia provincial y todo, que dan la razón a que efectivamente son abusivas. Nosotros nos encontramos día a día que una de las mayores angustias que tienen los afectados que tenemos es el qué pasará con mi padre, con mi madre, con mi hermano, con mi amigo, con el vecino que de buena fe me quiso avalar para que yo tuviese un techo, ¿qué pasará? Es la principal preocupación, la gente no duerme y la gente te viene y por eso para nosotros es abusivo totalmente y forma parte del engaño y la estafa que ha supuesto toda esta crisis, es... Si a mí me dijeron que era un fiador, y como bien has explicado, fiador solidario, pero esto no te lo explican cuando tú vas a firmar una hipoteca. A ti te dicen, no, fiador, uy, esto nunca llegará, esto es un mero formalismo, tú firma aquí, si ya está, si esto nunca va a llegar, si esto es lo mejor que puedes hacer. No, no pasará, esto es el formalismo y no pasa. Llegan y sabemos las prácticas de las entidades financieras. Cobralia, anticipa, te llaman, y te llaman a las 10 de la noche. Y llaman a tu padre, el caso este que decías, y dicen, te vamos a quitar la casa, porque tu hijo debe. A día de hoy, 7 y 8 años más tarde, esto sigue pasando. Sigue pasando. Entonces, claro que estamos a paso de por tortuga, de 10 sentencias, así siendo generosa, de que declaren esto abusivo, perdona, seguimos, y repito, seguimos yendo tarde y seguimos con bastantes dramáticos. Se están abriendo vías y celebramos todas estas vías, pero no nos podemos congratular cuando estamos yendo tan tarde y cuando supone tanta angustia de la gente que entra en depresión. O sea, es que, en serio, repetimos la invitación de que vengáis alguna vez a la asamblea o veáis vídeos que hay de muchas asambleas, porque esta es la realidad. Entonces, estamos en el marco jurídico, ¿no? Pero luego vemos una realidad que descuadra y dices, hostia, ¿cómo es que no hay jueces? Y lo siento, que esto determine y lo vean claramente que ha sido una abusividad. Porque tú escuchas las realidades de la persona afectada y la escuchas ahí en tu tribunal y te explican, y dices, es que esta persona, ¿cómo iba a entender? O sea, es que ni siquiera se lo dijeron, pero en caso que se lo hubiesen dicho, ¿cómo iba a llegar a entender que le estaban diciendo fiador o aval y le estaban colando? Porque si en todas las cláusulas yo renuncio al beneficio de exclusión, al del orden, los 4 beneficios, ¿no? Que definen en el derecho, ¿no? En la universidad que te los explican. Entonces, que es verdad que esto debería ser directamente ya abusivo, no debería haber tanta duda, sino que escuchando un poco a los afectados y cómo ha sido la práctica financiera, pues declararlo más, con más seguridad esta abusividad. Y luego... Me ha parecido curioso, Guillem, cuando has dicho, ¿no?, que el Tribunal Supremo ha accedido a declarar la nulidad. Ostras, llama la atención que, digamos, que el Tribunal Supremo accede, ¿no? Entiendo que no era la palabra que querías decir, pero quizás dice, significa mucho y pone de manifiesto cuál es la realidad, ¿no? Un Tribunal Supremo no tiene que acceder a, debe aplicar. Debe aplicar y debe hacer, y resulta que no lo estamos haciendo y es una realidad común, ¿no? En la judicatura, porque un juez, ¿no?, termine diciendo esto, que quizás no es la palabra que querías decir, pues, ostras, me sorprende francamente, ¿no? Y luego también, que Carlos, estabas comentando antes de que había una parte, ¿no?, del legislador, obviamente, que ha habido una actividad, intereses políticos, al final
¿no? La legislación responde a los partidos que están en el político, a unos intereses, a unos intereses que hay detrás de los lobbies, que sabemos que son perfectamente fuertes y que efectivamente sabemos, como se ha dicho en el caso de la Ley 24/2015, impulsado por la plataforma de afectados por la hipoteca, el Observatorio de Esquil, l'Aliança contra la Pobresa Energètica, s'ha dit que nosaltres sabem i certament sabem que hi ha hagut trucades d'entitats bancàries perquè es posi el recurs d'inconstitucionalitat. Ja ho sabem per unes bandes, però és que el mateix dia que es va anunciar per al govern la interposició del recurs va sortir el senyor del BBVA a les 9 del matí amb una notícia dient que s'encomendava la senyora Sáenz de Santa María perquè interposiera un recurs d'inconstitucionalitat. I a la 1 del migdia estàvem tenint la compareixença del Consell de Ministres dient que s'interposava el recurs contra aquesta llei. Una llei que havia canviat tot el paradigma de traslladar tota la pressió que hi ha sobre les famílies a les entitats financeres, que són les que s'han enriquit amb la crisi a costa de tot el sofriment de tota la gent i de tota una població que estan deixant a la misèria. Aleshores, també dir, o sigui, és veritat el legislador, però aquí, com he comentat abans, també que hi hagin iniciatives, no, i proactivitat dels diferents actors per canviar tota aquesta realitat. I aquí em despedeixo i agraeixo el temps i ja no vull col·lapsar més. Ui, moltes gràcies, Eli. Tot això que expliquen passa a Espanya. República Catalana, per què no passi més? Ui, això ja complica el tema. Això ja és una altra ponència. Ja, hem fet moltes sobre aquest tema. Si vol, li puc explicar en un altre moment. Però també... Bé, potser més d'un i més de dos. Malauradament, no tenim gaire temps. De fet, no tenim cap més temps. Llavors, jo volia donar un torn de paraula només, i no a vostè, em sap molt greu, sinó a la doctora Arroyo, que és aquí a la primera fila. Per què ella? Per què aquest privilegi? Per aquest endoll? Perquè una cosa que no he dit és que aquest és el primer dijous europeu que farem en un nou cicle semestral, és a dir, que cada semestre en farem un, de la mà de la càtedra Jean Monnet de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona. Llavors jo agraeixo, de fet no és cap casualitat, cap dels cinc ponents que han parlat són aquí per casualitat, però potser la doctora Arnau és la que té menys d'element de casualitat perquè és precisament la representant de la Universitat de Barcelona en aquest nou cicle que hem encetat. I doctora Arroyo, llavors jo penso que com a coorganitzadora li pertoca fer l'única pregunta a la qual encara tenim dret abans que la Jordina em lapidi com el meu sant patró i amb fonament. Sí, gràcies, Estefan. La teva generositat em commou. És evident que l'organització és tota teva i que nosaltres estem absolutament complegudes d'estar avui aquí, no només nosaltres, sinó tota la gent que integrem la càtedra, que ens estrenem una mica amb aquesta aventura. És la primera vegada que ens donen un projecte europeu d'aquestes característiques i és un plaer i un goig poder comptar amb col·laboradors com tu, tan entusiastes, com la Iolanda també, que ajuden a tirar endavant aquests projectes que sols segur que no tiraríem endavant. A mi m'ha agradat especialment l'acte d'avui per tot el que he sentit, per tot el que he après i per tots els tantíssims comentaris que m'ha suggerit i que malauradament no podem posar de manifest. Només voldria fer una pregunta, si sou tan amables per contestar-la. El judici monitori produeix cosa jutjada, l'apreciació de l'abusivitat d'una clàusula? No em queda gens clar. I la segona qüestió que voldria comentar és que el tema de l'apreciació d'ofici té un joc enorme en qualsevol moment, en qualsevol procediment, fins i tot en apel·lació i fins i tot encara que hi hagi cosa jutjada. Poca broma, poca broma. En tercer lloc, el tema dels interessos moratoris i els remuneratoris, tema interessantíssim. El Tribunal Suprem està moderant les clàusules d'interessos, cosa que el Tribunal de Justícia no li permet. Però el problema és que el Tribunal Suprem té un problema, i és que el Tribunal de Justícia no li deixa fer res. El Tribunal de Justícia li diu no pots moderar la clàusula, l'has de tenir per no posada. Però el Tribunal de Justícia li diu també no pots integrar el contracte, ergo no pots averiguar què és el que dos contractants de bona fe haurien pactat. I en tercer lloc li diu no pots aplicar el dret supletori 1108. El Tribunal Superior del Tribunal de Justícia de la Unió Europea està entrant en un tema que no hauria d'entrar. L'efecte de l'abusivitat és un tema nacional, no és un tema que hagi d'interferir. I el problema és que el Tribunal Suprem està lligat de mans i peus, perquè la conseqüència de tot això és molt bé, no puc aplicar el supletori, no puc integrar el contracte,
Què passa? Que el creditor ha d'entaular un nou procediment per reclamar llavors els interessos moratoris que el jutge d'entrada no li pot donar? És bastant absurd, perquè en definitiva no deixa de ser dret supletori d'altra banda. Per tant, el Tribunal Suprem algú ha de fer, que no és precisament el que més beneficia el consumidor, perquè està interpretant que qualsevol consumidor i entitat bancària haurien pactat com a remuneratoris el mateix que pacten com a haurien pactat com a moratoris el mateix que han pactat com a remuneratoris. Cosa que és absolutament falsa, o almenys és partir d'una premissa no contrastada. Està, no sé si moderant la clàusula, no sé si integrant el contracte, però en qualsevol cas està fent coses que el Tribunal de Justícia no li deixa fer. I m'estranya que encara no hagueu plantejat una qüestió prejudicial preguntant al Tribunal de Justícia si el procediment que està fent servir el Tribunal Suprem amb 4 o 5 sentències ja i l'última de 3 de juny és correcte, és contrari absolutament a la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Ja molt, molt ràpidament, de fet, sí que s'ha fet i ara està pendent una sentència europea del tema clàusula sol, el tema això que va fer de la no retroactivitat del Suprem. Doncs, és un altre tema. És un altre tema, però bueno, els altres, correcte. Pregunto per què. Però jo crec que arriba un moment que tampoc podem estar el jutge espanyol constantment plantejant qüestions prejudicials europees. Arriba un moment que potser el principi de primacia és suficient. Exacte. És a dir, si el Suprem diu que si declaro abusiu l'interès de mora però aplico el remuneratori, doncs jo dic, mire, és que el Tribunal Europeu diu una altra cosa, el principi de primacia li dona prioritat, doncs jo aplico el zero. Però, és ja que no, però no ho esteu fent? Sí, perquè ara s'està sí, seguint sí la doctrina fent. Del Tribunal Suprem, no, s'està seguint el tribunal, la doctrina del Tribunal Suprem, perquè clar, el Tribunal Suprem diu depèn el que del jutjat, diu. Depèn del jutjat. Ah, però és que això no pot ser que depengui del jutjat, la seguretat jurídica és una altra cosa. Per correcte. Tant, si depèn del jutjat, coi, que torni a dir una altra vegada sí, al Tribunal de Jutjat. Aquesta és la conseqüència, i, doncs si fa falta, però és que a mi em consta que hi ha Europa, comencen, em consta que a Europa comencen a estar cansats amb els jutges espanyols, home, clar, perquè els estem saturant clar, perquè no som capaços d'interpretar el nostre propi ordenament jurídic, que és innegable que clar, si el Suprem segueix en aquesta línia, potser sí que serà necessari. Perdona, però és que sí. Tornant al Suprem i molt breument amb la primera pregunta que feies, del monitori, sí. Doncs jo crec que és evident que si en un monitori el deutor no suposa i després es... perdó, suposa per... La pregunta és... Aprecies d'ofici una clàusula abusiva? Sí. Això té efectes de cosa jutjada o no? És a dir, te'n pots anar d'un declaratiu a preguntar el mateix? No, clar... L'exposició de motius de la llei diu que no té efectes de cosa jutjada. Exacte. L'articulat no diu res. És a dir, una demanda posterior que es basa en la clàusula declarada nul·la. Efectivament, com és possible que no tingui efectes de cosa jutjada? És un tema d'interpretació bastant complexa que jo crec que no hi ha molt marge aquí. Perquè aparentment sembla que digui que sí, que no hi ha cosa jutjada, però és que el resultat és absurd. Si la conseqüència de declarar l'abusivitat d'una clàusula és expulsar-la del contracte, com pot ser que la expulsis, la matis i després reneixi, ressusciti? Aquí és si és l'exposició de motius, està per sobre la lògica jurídica, si no el sentit comú fins i tot general. Seria més preocupant la presència de cosa juzgada quan el que no se hace és declarar l'abusivitat. Claro, quan se declara ja soluciona el problema. No, tu planteges quan es declara? Si després es declara, ja s'ha declarat. Una clàusula d'avançament anticipat es declara abusiva i el jutge no dona curs a la demanda, però si no té efectes de cosa jutjada, el creditor se'n va a un declaratiu. Però no pot anar-hi basant-se en aquella clàusula. Exacte. Ara, el que sí que podria intentar fer és basar-la en el 1124 del Codi Civil, que és el de la resolució contractual per incompliment. Perquè això ja seria anar a un altre fonament jurídic i no a la clàusula ja declarada nul·la. En el cas del venciment anticipat, si fos una altra clàusula... Si posin els interessos moratoris que es declaren abusius, s'ajusta la quantia i no hi ha problema. No té problema, però jo no acabo d'entendre aquesta concepció de que allò que diu un jutge en un monitori és com si no digués res, perquè en el fons, si no m'interessa, me'n vaig a un declaratiu. I això és el que diu l'exposició de motius. El que passa és que com que no ho diu l'articulat... Doncs ja no sé exactament què pensar. I una cosa que me pareix més greu, que és que el Tribunal Suprem ha dit també en alguna sentència que quan no s'ha posat l'abusivitat dins d'un procediment d'execució, tu ja no tens la possibilitat de fer-ho en un declaratiu posterior. Perquè el mateix, el Suprem. El Suprem. Home, això no pot ser. Glòria últimament s'està cobrint molt de glòria. Bueno. Coses que tema per al sopar. Arribats a aquest punt, Jordi, podem escoltar l'himne europeu?
Això està previst o no? El què? No. Els que vulguin cantar el públic a l'himne europeu, si normalment acabem els dijous europeus sentint l'himne europeu, ara apel·lo a la seva imaginació i mentre imaginen l'himne europeu jo felicito tots els... Que bé, que bé. Gracias a usted.